comença el projecte triant un tema. Van sortir l'aigua, les plantes carnívores i les abelles. Ens vam adonar que teníem més preguntes sobre les abelles. Ja tenim tema. Ara toca investigar. Vam llegir i buscar molta informació. La cançó de les abelles va ser la nostra preferida. Les abelles fan zum, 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 zum. L'Anna se va convertir en bombera i la meva mare en apicultora. No va escrita Thomas Edison estat abelles. Sabíeu per fer un rescat se té que fer de fosc perquè les abelles estiguin més tranquil·les? El fan ficar el cas dels bombers, el cas dels apicultors. També va venir el pare del Martí, el Carlos, i es va explicar molt de la polinització. La polinització és quan les abelles agafen una mica de polen i se'n van en una altra flor i cau el polen d'aquella flor a dins de l'altra flor i així tenim més fruita. L'Anna va passar una avispa, la van poder observar. Sabeu que les avispes són més primes i més, les ales són més petites i el groc és més claret i el negre és més fort i sobretot no tenen pèls. Foto! No la facis volar. Vale. Després vam tindre una vella obrera que la vam trobar mig perduda per el pati i després una vella pelut. Què passa? Abella, vam tindre els tres insectes a la classe per observar-los i per veure les diferències. Abella, és veritat, tipe! Acabo de fixar el tòrax. Les abelles són peludes i el seu color és fosc i els abellots són més grans que les abelles. Després vam alliberar l'abella perquè són importants. Molt bé, aixeca-la, és genial. Olé! Un dia vam fer un tastet de mel i vam provar quasi totes les mels. I la primera vam provar la de mel, la segona la de romaní, la tercera la de castanyer,
La quarta, la de taronja. I la cinquena, la de eucaliptus. I la última, la de gingebre. Vam provar totes les mels i vam veure quina li van agradar més. Per exemple, a mi me va agradar la de taronja. De les abelles aprofitem el polen, la mel, el berri i la cera. De la cera es fa espermes. Per acabar el projecte hem fet un taller de... Espermes. La classe de primer C és experta en les abelles. Si voleu saber algo, truqueu a la porta. Adeu.